primer lloc, res, estic molt agraït perquè m'hagin donat aquest premi entre tanta gent que hi ha dins del poble i molt bona en les seues respectives modalitats. I res, és un orgull i un plaer, no?, que me donaren el premi, que m'invitaren a la gala de l'any passat i en reforça per a seguir complint els objectius que proposa cada dia, el treball que va realitzant dia a dia. I res, pues desitge sort a tots els candidats d'aquest any. Com a deportista, el que te den un premio siempre es un orgullo y una satisfacción, y sobre todo si es en reconocimiento pues a la trayectoria de un año que cuesta muchísimo esfuerzo a lo largo de los entrenamientos y de toda la temporada en todas las competiciones. Y el reconocimiento encima del ayuntamiento, del pueblo en el que está tu club, pues es incluso un premio mayor. Un reconocimiento de la Pobla de Vallbona hacia mí y hacia los deportistas, mis compañeros de deportistas, a todo un año de resultados de Bocia y a toda mi trayectoria. Per a Kerkus, rebre el premi a la millor entitat esportiva l'any 2017 va ser tot un orgull, ja que l'associació Kerkus porta 25 anys treballant en el poble per a tots tipus de població i fent moltes activitats molt diverses. Aleshores, un reconeixement així el que et fa és seguir amb moltes més ganes, ja que el teu treball es veu reconegut i per això estem molt agraïts. Cuando me dieron el premio el anterior año, la verdad es que fue una agradable sorpresa, no me lo esperaba para nada. Y la verdad es que tengo que reconocer que es agradable que se reconozca el esfuerzo que haya dado. Agradecer que me dieran el premio a la mejor deportista en edad escolar. Por mi tercer campeonato de España, cuarto campeonato de España consecutivo, quedando tercera de España. Y gracias al Ayuntamiento por otorgarme el premio y la satisfacción de reconocer todo mi trabajo a lo largo del año y favorecerme mi esfuerzo en mi deporte. Personalment sento una gran satisfacció perquè te'l donen, però no deixo de reconèixer que en un esport com és col·lectiu, que no és un esport individual, penso que, a part de en la meva persona, pues, es deu al treball d'altres, que és un premi que crec que compartit entre tots els que han estat, antes, ara, després, entre tots. Agraïment per reconèixer pues, la labor que fèrem pues, fa uns 12 anys, quan siguem regidor d'esports, pues, van ficar en marxa la primera gala de l'esport. Se feia de diferent forma a l'actual, però el bo és que ha seguit celebrant aquestes gales i agrair el reconeixement que s'ha fet, pues, en aquest cas a una persona com a la gent que entonces estàvem ahí treballant. I simplement, ja que estem així en aquest moment, felicitar els guanyadors d'un any, els pròxims guanyadors d'un any, perquè no és qüestió d'un trofeu o d'un dia que et dis bo, sinó el treball d'entrenar durant tot un any perquè aquest premi, aquest esforç veig ara premiat en el dia d'avui.